Benvinguts una vegada més en el Fòrum Social Pere Tarrés al País. Avui estem especialment satisfets perquè estem convençuts de que el convidat que tenim suposarà un salt significatiu a nivell de reflexió, a nivell acadèmic, sobre altres oportunitats que tenim amb discursos també interessants però diferents per la proximitat a la realitat que el discurs, que estem segurs que també serà proper a la realitat, però que avui pot fer el doctor Alfred Pastor. Quan parlem de les idees, quan reflexionem sobre el sentit, sobre el que mou, això ens fa créixer i ens fa fonamentar les decisions, ens fa fonamentar el treball ordinari que des de les responsabilitats en entitats socials les persones que avui participem en aquest fòrum doncs portem a terme, i ens sembla que això té un sentit i que ha de tenir una repercussió, i en especial perquè estem convençuts de que el discurs que hi ha darrere, o les idees bàsiques que fonamenten el que avui ens pot dir el doctor Alfred Pastor, és la persona, no? És la centralitat de la persona en el moviment econòmic, en l'economia, i com aquesta economia d'alguna manera no pot oblidar o no pot deixar de ser un instrument al servei del conjunt de les persones, no d'unes determinades persones. Però en tot cas, segur que ell, des de la seva exposició, economia de mercat contra capitalisme, ho podrà exposar d'una forma molt més interessant. Li agraïm que hagi volgut participar, que hagi acceptat participar en una agenda molt ajustada que té. Agraïm també a Marc Simón de la Fundació La Caixa que hagi acceptat presentar-lo, i agraïm a tots els presents que avui ens hagueu volgut acompanyar. I sense més, doncs, passo la paraula a Marc Simón, que ens farà una presentació del convidat. Bé, sobre l'Alfred Pastor, dir que és nascut a la Seu d'Urgell, doctor en Economia per la Universitat Autònoma de Barcelona i pel Massachusetts Institute of Technology, catedràtic de Teoria Econòmica des de l'any 1976, amb àrees d'especialització com és la Unió Europea. Actualment és professor del Departament d'Economia i titular de la Càtedra Banc de Sabadell de Mercats Emergents a l'IES, i després de la seva incorporació a l'IES en l'any 96, l'Alfredo Pastor es va incorporar també al claustre de la China Europe International Business School, de la qual va ser degà entre els anys 2001 i 2004. A part, tota aquesta trajectòria ha merescut diversos reconeixements, com la Gran Creu de l'Ordre del Mèrit Civil en l'any 2004 o el Premi Godó de Periodisme en l'any 2011. Jo crec que una bona part d'aquestes distincions es deuen també a la seva disposició de treball vers els altres, no? Segons he pogut saber per alguna persona que m'ho ha explicat, diuen que ja en els seus temps a la facultat ja era delegat a la pròpia facultat, també ha tingut paper en el Cercle d'Economia, o també sabem de la seva implicació amb entitats socials, no? I sabem, per exemple, l'ajuda que ha donat a entitats com pot ser la Fundació El Membré, que fa una admirable tasca en tot l'àmbit de les persones sense sostre. S'ha de reconèixer també la vocació de divulgació de l'economia, com demostren les seves col·laboracions habituals als mitjans de comunicació, com pot ser El País, que avui patrocina aquesta xerrada, o a llibres com La ciència humil d'economia para ciudadanos, no? Que són treballs on el nostre conferenciant d'avui ens expressa com per ell l'economia no ha de ser una matèria d'especulació ni de divagació, sinó algo que ens ha de servir, un coneixement útil i pràctic per aconseguir un benestar social raonable, i s'ocupa de que tots nosaltres puguem entendre realment com afecten els conceptes econòmics a la nostra vida quotidiana. Bé, jo crec que no em toca robar més temps a la seva exposició. Segur que la xerrada del professor Pastor d'Economia de Mercat contra Capitalisme ens permetrà seguir aprenent una miqueta més en aquesta línia. Moltes gràcies. Nosaltres ja hem acabat de dinar, o sigui que no es preocupin. Ja hem dinat bé. Començaré per dir que ahir la meva dona em va preguntar si avui anava a dinar a casa. Vaig dir no, avui no vinc a dinar. Ah, no? On vas? I em vaig a la Fundació Pere Tarrés. Diu, a què? A la Fundació Pere Tarrés. Què vas a fer allà? Jo em vaig donar una conferència. Va dir, però tu vas a una conferència de tot arreu. Tu ets com el noi de Tona. Ja va, no, no. Vas a explicar coses a tot arreu.
I vaig pensar si efectivament per què venia. I el motiu que em porta és que jo crec que nosaltres en aquest moment estem vivint no Catalunya, no Espanya, no Europa, sinó en general tot Occident, estem vivint un moment molt dolent. Un moment molt dolent que al mateix temps dona possibilitats a grans millores, que estan a un nivell molt fonamental, però estem vivint realment un moment dolent, i un moment que si l'extrapoléssim en línia recta, tindríem un final molt dolent també. Llavors, jo he tingut l'ocasió de llegir aquí i allà i sentir gent aquí i allà també, que sembla que donen una sortida, per tothom amb aquest moment tan dolent. I havent-ho rebut així, sense jo haver fet res, em sento també una mica amb l'obligació de compartir-ho. I aquesta és la raó per la qual estic aquí. O sigui que els explicaré tres o quatre coses que no són meves, que em sembla que són molt útils per tothom. Aquest és el meu propòsit. Quines són les coses amb les que m'agradaria... de les que m'agradaria parlar són tres. La primera és que el capitalisme, que és el que nosaltres estem vivint ara, és només que una varietat d'una espècie més àmplia, que és l'economia de mercat. El capitalisme és una forma, podem dir que és quasi una forma degenerada, del que originàriament és l'economia de mercat. La segona és que el que hem de fer és corregir els efectes perniciosos del capitalisme, la qual cosa pot portar a la seva eliminació. Això ja no ho sé. A mi em sembla que no, però no ho sé. Però s'han de corregir aquests efectes perniciosos per rescatar, sense renunciar, doncs, al que és l'economia de mercat, que és la forma millor d'organització de la satisfacció de les necessitats materials de la gent. Això no oblidem, això. No és l'única, però per moltes coses és la millor forma que s'ha inventat. I el tercer és que aquest canvi d'organització econòmica que consisteix en depurar l'economia de mercat de les coses que no ens agraden, requereix un canvi tan profund que requereix la implicació de tothom. És a dir, no penseu que això és una cosa que se li ha de dir al govern que apliqui mesures. No és això. És una cosa que segurament requereix la manera de pensar, canviar la manera de pensar, no només del govern, sinó en gran part de la de tots nosaltres. Aquestes són les tres coses. El capitalisme és una varietat d'una cosa que està molt bé. És possible, jo crec, rescatar aquesta part bona que és l'economia de mercat d'aquesta varietat que és el capitalisme, i això és un esforç col·lectiu, és un esforç de tothom, no el pot fer només l'Estat. És una cosa que... Per sobre de tot això, naturalment, hi ha una proposició general. Això no té lleis, són coses que hem fet nosaltres. És a dir, no és com la llei de la gravetat, que és una cosa que ens ve imposada, contra la qual podem lluitar, no, són coses que hem creat nosaltres mateixos. Per tant, no ens podem excusar dient que, és que no, clar, les lleis de l'economia són aquestes, les lleis de la tecnologia són aquestes. No, són lleis perquè nosaltres les hem fet lleis, no perquè siguin lleis, nosaltres les hem fet lleis. Bueno, per què s'hauria de corregir el capitalisme actual? Bueno, doncs perquè ens enfronta a masses crisis. No vol dir que aquestes crisis s'hagin de produir, però tenen tota la pinta de que algunes d'aquestes es produiran. Les primeres, la primera varietat, naturalment, són les crisis financeres, el que estem vivint ara. El que estem vivint ara ho hem viscut 10 o 20 vegades els últims 30 anys, no aquí, però en altres països i en altres circumstàncies, i ho tornarem a viure. Per què? Doncs que les condicions que fan que aquestes crisis siguin una part del sistema, aquestes condicions no s'han canviat, i per tant, tard o d'hora, doncs en tornarem a tenir una altra. Si mireu el que passa als Estats Units, veureu que hi ha el temor que s'estiguin creant bullofes financeres en alguns mercats, aquí també, a la Xina també, etcètera, etcètera. O sigui que com que les condicions no s'han canviat, és d'esperar que tornin a passar coses d'aquestes. No tan greus, no tan exteses, potser es aconsegueixen mitigar abans, alguns errors que s'han fet potser no es tornaran a fer, però aquestes crisis hi seran. I tindran sempre la mateixa conseqüència, que serà empitjorar la situació dels més dèbils. Això és el que passa sempre. Bueno, primer tipus de crisi. I el segon, que va per sota, és aquesta cosa que estem veient, que els americans en diuen les recuperacions sense feina, les jobless recoveries.
el PIB va creixent i fins ara, quan creixia el producte interior brut, creixia l'ocupació. Ara el producte interior brut creix, com sempre, el 2% anual, i l'ocupació no creix. Bueno, això ja fa anys que passa. Llavors tenim por que això continuï d'aquesta manera, perquè això naturalment crea un problema social i un problema humà molt greu. Un cop més, no estic dient que això ni hagi de passar, està passant, ni hagi de continuar fins a l'infinit, no estic dient això. El que estic dient és que el sistema que tenim ho ha creat, això, i a veure què hem de fer perquè no es perpetuï. Vale. La tercera crisi, naturalment, és la de sempre, és l'escassetat de recursos, l'escassetat de recursos físics. Nosaltres amb això no hi pensem més que de tant en tant, quan algú ens diu que s'acaba l'aigua, que Pequín no es pot respirar, etc. Llavors tothom reacciona, però els que es dediquen a això constantment, que estudien això constantment, de tant en tant venen amb unes conclusions esfereïdores. Esfereïdores. Que hi havia un senyor que havia convidat la Caixa ara fa una setmana, que era un savi de Saragossa, que deia que abans estaven utilitzant 7 o 8 minerals, 7 o 8 elements de la taula periòdica. Diu, ara l'utilitzem tota, la fem servir tota, per una cosa o altra la fem servir tota. I esclar, hi ha algunes d'aquestes coses que són molt rares, que no tenen substitut i que tard o d'hora s'acabaran. Bueno, esclar, naturalment, abans que s'acabin, el que tindrem serà els conflictes per la disposició de recursos, per a veure qui té accés a l'aigua, qui té accés a la terra, qui té accés a aquests minerals i no a aquells. Bueno, són tres crisis, com a mínim, ja, al final en parlaré d'una altra, que són el fruit directe d'aquest sistema econòmic que tenim. A altres èpoques de la humanitat aquestes crisis no hi han estat, però ara tenim aquestes tres crisis. Per tant, segurament s'hauria de corregir això. El camí que hem proposat fins ara és el camí aquest de la prosperitat universal, és a dir, seguim creixent tots i fins a arribar al moment en què fins i tot els més pobres hauran crescut. Segurament això no és possible i segurament la barrera contra això serà la barrera dels recursos. No és concebible que... Penseu que el nostre entorn, els països que en diem avançats, són el 15% de la població mundial, 15%. Pensar que la resta del 85% de la població mundial podrà viure com es viu ara a Estats Units o a Suècia o a Espanya segurament és una cosa impensable. És a dir, que aquest camí segurament ens està vedat i hem de pensar una altra cosa. I aquest és el camí que el nostre sistema econòmic ens proposa. Fem-nos tots rics. Primer, els més rics, naturalment, i després, els menys rics, i així la cosa anirà tirant. Hi ha diverses raons per pensar que això no serà així. De fet, ja no és així ara. Però és una cosa que, si volem extrapolar-ho a tota la població mundial, segurament no serà una cosa possible. Molt bé. D'on ve aquesta varietat del capitalisme que estem pensant ara? Bueno, jo crec que he posat aquí quatre coses. La primera, que és interessant, és que el protagonista d'aquesta aventura econòmica que diem el capitalisme és una abstracció, és un ésser que no existeix, que en diem l'individu. L'individu no existeix. Aquest individu que es desenvolupa sol, que té la seva funció de preferències, independentment de tots els altres, el benestar del qual depèn del que li passa a ell i no li passa a ningú més, aquest individu no existeix. N'hi ha, de tant en tant n'hi ha algun. Aquell noruec que va matar 60 dels seus compatriotes, si seguiu la seva biografia, és la biografia de la creació d'un individu. És un noi que es va quedar cada vegada més aïllat. Quan va fer la malifeta aquesta, ja no parlava amb ningú. Ja s'havia desfet de tots els lligams que tenia, estava sol. Bueno, aquest és un individu. Aquell que em va dir-li una bomba, us en recordeu, aquell professor de matemàtiques que enviava sobres amb bombes a gent així per les bones, era un individu. Vivia sol i la seva divisa era que un era el patró del seu destí, era un vers, el patró del seu destí. Bueno, aquest és l'individu. La gent normal no som individus, la gent normal estem sempre, no ens podem definir ni considerar ni desenvolupar si no és en relació amb tota una sèrie de persones, una sèrie de persones que és diferent per cada un, però sense aquestes persones nosaltres no existim, no existim. Aquesta, naturalment, és la diferència que hi ha entre l'individu i la persona. La persona és això, és una, és un,
és un ésser humà amb totes les xarxes de les relacions que el configuren. Bueno, el protagonista del capitalisme que tenim ara és l'individu, per tant és una, hem fet protagonista d'un sistema econòmic una abstracció, un ésser que no existeix, és aquest individu. La primera. La segona, que és interessant també, aquesta és pitjor, és la invenció del que en diem l'homo economicus. Us recordeu d'això de l'homo economicus? L'homo economicus figura que és l'home que fa les seves eleccions racionals, és a dir, l'home economicus és superior a l'home corrent, perquè l'home corrent pues, tria les coses sense saber massa bé per què, i en canvi l'home economicus sap perfectament què és el que ha de triar per estar el més satisfet possible. Per tant, es considera que és una conducta racional. Això és mentida. O sigui, l'homo economicus és un home que decideix que el més important per ell és tenir com a més millor. Recordeu, la funció d'utilitat és creixent. Així és, però creixent. Mai va ser mai. O sigui, com més, això vol dir com més millor. És un individu que decideix que com més millor. I llavors, un cop ha decidit que com més millor, aplica la seva raó, que és una raó instrumental, perquè l'ajudi a fer les seves tries. Però l'arrel de l'home econòmic no és la raó, és la codícia, que és una cosa molt diferent. Bueno, aquest és l'altre, el protagonista dels llibres d'economia és l'home econòmic. La gent no són home, no som un home econòmic, som una altra cosa. No? Bueno, aquesta és la segona cosa que entra. Penseu, la invenció de l'individu es manifesta amb el que es diu l'utilitarisme, és el que diu el Bentham. El Bentham diu la comunitat és un cos fictici. La senyora Thatcher diu la societat no existeix, és el mateix. Per tant, la utilitat, l'interès general, quin és? La suma de l'interès dels individus. A mi importa un pito si vostè en té una mica més, si jo en té una mica més, mentre sumi el mateix, ja anem bé. Aquesta és la idea. Bueno, això és el que està sota la nostra varietat, diguem, les idees que estan per sota del nostre sistema són aquestes. En tenim una última, que és la separació de l'eficiència i l'equitat. O sigui, nosaltres perseguim l'eficiència, la millor assignació possible dels recursos. Això és el que ens dona el mercat, amb certes condicions. Això és el que ens dona el mercat. Ja sabem, encara que no ho diguem, que el mercat no ens dona l'equitat. L'equitat no és una propietat del mercat, no ho ha sigut mai. No se li pot demanar al mercat que ens doni equitat perquè no ens la donarà. Llavors, qui ens dona l'equitat? L'Estat. Com ho fa? Redistribuint. Llavors tenim dos mons. Tenim un món que és el món privat, on el que procura és arreglar amb tot el que pugui, dintre les regles, i el món públic és el que fa que treu coses d'aquests que les han tret del mercat i les redistribueix. Bueno, això no funciona, i aquesta és la quarta crisi. No funciona perquè la separació entre l'eficiència i l'equitat el que fa és crear injustícia, i el creixement de la desigualtat dels últims 50 o 60 anys és una manifestació d'això. Tampoc no podem dir que s'hagi de perpetuar, que hagi de ser sempre així, no, però ara és així. I és una cosa que el nostre sistema ha creat, és a dir, ha creat cada vegada més desigualtat. I, per altra banda, la redistribució sembla que ha arribat al seu límit. És a dir, la gent no vol pagar més impostos. I totes les propostes de quasi tots els partits polítics són de baixar impostos als més rics, si us en recordeu, quasi tots, excepte els partits que no tenen la més mínima possibilitat de governar, que aquests diuen qualsevol cosa, però els que creuen que efectivament aquests tots proposen, el Cameron proposa això, l'Obama proposa això, tothom proposa això. És a dir, la redistribució ha arribat a un límit i la gent que considera que paga massa impostos s'escapa. O escapa els seus diners o s'escapen ells. O sigui que des d'aquest punt de vista és un sistema que no funciona, és un sistema que no va, no, té masses crisis al voltant. Hi ha alternatives, jo dic, això és una varietat d'un gènere més ample. I llavors vosaltres podeu dir, bueno, sí, però això existeix, és una cosa purament utòpica. Un autor que jo cito sovint i que vosaltres coneixeu, que és aquell alemany que es deia Schumacher, que va escriure aquell llibre que es deia Small is Beautiful, Lo Pequeño es Hermoso, el títol tothom el coneix, però el subtítol és un estudi de l'economia com si la gent tingués importància,
com si la gent tingués... No està mal el títol, eh? El subtítol no està mal. Bueno, ell té un capítol que parla, té un capítol que es diu Economia budista. I jo vaig llegir, això vaig llegir fa molts anys, i últimament estava llegint una altra cosa, que és el que es refereix als que van codificar l'economia de mercat per primera vegada. Nosaltres ens ensenyen al col·legi o a la facultat allò del Max Weber, de l'ètica protestant i l'esperit del capitalisme. L'ètica protestant va ser la que va crear el capitalisme. No és veritat. Això la historiografia ho ha posat bastant de relleu, no m'ho invento jo, ni ho he descobert jo, naturalment. No és veritat. L'economia de mercat es va anar fent al llarg de la història, però els que la van codificar, els que van posar les regles de funcionament d'una economia de mercat, no va ser l'ètica protestant. Van ser els franciscans italians entre el segle XIII i el segle XV, amb una cosa que en deien ells l'economia civil. Tots els que heu estudiat econòmiques en coneu un d'aquests franciscans, el Fraulo Capaccioli. Fraulo Capaccioli va ser el que va codificar la comptabilitat per partida doble. Era un d'aquests franciscans. Era aquest, perquè l'economia de les ciutats, l'economia de les ciutats italianes de l'època, era la primera varietat d'una economia de mercat que en podríem dir capitalista. El capitalista era el comerciant, no era propietari dels mitjans de producció, com més tard, no, els mitjans de producció els tenien els artesans. Però el que arriscava el seu capital era el mercader, no només. A Florència, si vosaltres heu llegit, us en recordeu com va llegir Simbad el marí, era un comerciant, era un home que arriscava el seu capital, el posava en un barco i s'anava a veure si venia més del que li havia costat. Això era el que feien, això eren els empresaris de l'època. Els que van codificar les regles del joc d'aquesta economia de mercat van ser aquests frares franciscans. I llavors què deien? Deien primer... Deien, és la millor organització possible per a la satisfacció de les necessitats materials. I deien, aquestes necessitats estan subordinades a d'altres necessitats. Això no les deixaven mai de posar-ho. I dit això, deien, es basa en tres principis. La primera és la divisió del treball. La segona és el principi d'acumulació, perquè la gent ha de ser responsable dels que té al voltant i dels que vindran després. Principi d'acumulació. I la tercera, la llibertat d'empresa. Llibertat d'empresa. Tot això que diem que a l'època medieval i del Renaixement que hi havia els gremis, que era una cosa horrible perquè no deixaven llibertat d'empresa, és mentida. Un dels axiomes d'aquesta gent era que hi havia d'haver llibertat d'empresa i com que hi havia competència, el mercat havia d'estar regulat i havia d'estar regulat per una autoritat independent que vetllés perquè no hi hagués monopolis i perquè la gent que anés al mercat anés ben informada. Bueno, no es pot dir més, eh? Això és segle XV. Si voleu saber quina és la diferència entre aquesta economia de mercat i la que tenim ara, doncs hi ha un exemple que per mi, jo el repeteixo moltes vegades i alguns ho hauran sentit ja, però no en tinc cap més. Un exemple que és aquest principi de la divisió del treball. Tots vosaltres recordeu la primera pàgina de la riquesa de les nacions. Perquè una economia sigui productiva, la clau és la divisió del treball. La divisió del treball es fa perquè l'economia sigui més productiva. I és el famós exemple de la fàbrica d'agulles de cap. S'ha de dir que l'Adam Smith mai va estar en una fàbrica d'agulles de cap. Però és igual, no li feia falta, havia anat, s'ho va inventar. Va dir, sí, no? Si cada un fa les agulles de cap des de la primera operació fins a l'última, en fan tantes. Si en canvi es trosseja la feina de manera que cada un s'especialitzi en una operació, al final del dia, entre tots, n'han fet moltes més. Bueno, això és la divisió del treball. Aquests franciscans de l'economia civil també pensaven en la divisió del treball, però deien d'una manera completament diferent. Deien que el treball és una necessitat humana. I el treball és tan important com el menjar. Per què? Perquè el treball no és el sou. Nosaltres, els economistes, perquè ens agrada medir les coses, hem dit que el valor del treball és el sou. És mentida. És a dir, el treball és molt més que el sou i només ho ha de veure, com es diu, a senso contrario. Quan una persona perd la feina, perd molt més que el sou. Perd molt més que el sou. Per tant, el treball i el sou no són la mateixa cosa. El treball serveix per tres coses. Primera,
per desenvolupar les capacitats de cadascú. Segona, per que cadascú relacioni amb els altres. La major part de la relació que tenim és relació a través del treball. No ara, sempre has de teixir. Sempre has de teixir. I després, jo no sé si vosaltres, si vosaltres heu anat a països del tercer món, ja heu vist com les dones fan la compra. No té res a veure com es fa ara. És a dir, una dona es passa el dematí a fer la compra, però quan torna a casa seva ha parlat amb tothom. Ha tingut una conversa amb tothom, que li han explicat la seva vida, ella la seva, etcètera, etcètera, etcètera. És la segona cosa, i això només fent la compra. Això és la segona cosa que un té amb el treball. La relació amb els altres, que com hem vist abans, és vital per la gent. I la tercera, naturalment, és guanyar-se la vida. És a dir, tenir prou per alimentar la família i tal. Aquestes són les tres funcions del treball. Molt bé, llavors els franciscans diuen el treball és una necessitat vital. Per tant, una societat ben organitzada és una societat que dona treball a tothom. Bé, ara, per altra banda, tothom és diferent. Per tant, no es pot triar una classe de treball per tothom perquè hi ha gent que sap fer unes coses, gent que sap fer altres, gent que té uns dons i gent que té uns altres. I per tant, la gent, els treballs de la gent han d'estar, les feines que es creen han d'estar adaptades als dons de la gent. Aquesta és la divisió del treball dels, de l'economia civil. És ben diferent de la que tenim ara. El Schumacher, a l'economia budista, diu: si nosaltres creiem que la gent té importància, hem de considerar que l'atur és el mal més gran que té una societat. Bueno, nosaltres això no n'hem fet ni cas d'això. Diem molt d'això, sí, l'atur i tal, però si de veritat ho creguéssim, no n'hi hauria. I no n'hi hauria d'haver. Ara, ja us he dit al començament la tercera cosa que deia. És un canvi tan profund que és una cosa que requereix que tothom canviï de manera de pensar i és un canvi molt lent, a més. És un canvi perquè s'ha de tenir molta paciència. Però l'objectiu és que heu d'admetre que tinc raó, no jo, sinó els que diuen això. Tinc raó. És a dir, si vosaltres penseu com si la gent tingués importància, és que és veritat. És veritat. La gent necessita treballar, igual que necessita menjar. Si ara aquí menja tothom. Menja tothom. Hi ha gent que diu això de la pobresa energètica, la pobresa infantil, no, hi ha pobresa. I el primer pas de la pobresa és no tenir feina. Ah, si un vol descomposar la pobresa amb la llum, l'aigua, el menjar, no sé què, bueno, però el fenomen de veritat és la pobresa i l'arrel de la pobresa és l'atur. És així de senzill. Llavors, clar, orientaríem la nostra societat de manera que hi hagués feina per tothom. Feines bones i feines dolentes, feines ben pagades i feines... Això sí, feines bones i dolentes, feines ben pagades i menys ben pagades, però feines per tothom. Això seria una manera diferent d'orientar la nostra societat. Això tindria diverses conseqüències. No, segurament no parlarien tant de creixement, perquè naturalment el que nosaltres estem primant en aquest moment és el creixement. I està bé. És millor, segurament, el millor. Nosaltres l'única cosa que sabem fer és créixer. Però el creixement és una cosa que comença l'any 1500, a Europa abans no n'hi ha. I en passen de coses. No hi ha creixement. Quan el Cervantes va escriure el Quixot no hi havia creixement. El creixement va començar després i va començar sobretot a partir del començament del segle XIX. El creixement fa així, així, i el segle XIX s'enfila així. Però és un accident. La major part de la història de la humanitat és sense creixement. Per tant, no és una cosa que haguem de pensar que això és l'essència de la condició humana. Però enfocaríem el creixement d'una altra manera. És evident que si un considera l'economia d'aquesta manera, segurament a curt termini això vol dir menys creixement. Per què? Doncs perquè ara hi ha recursos que s'estan utilitzant de la millor manera possible. Però pensem que se n'estan desperdiciant molts. O sigui, si nosaltres penséssim una economia en què el 26% de la gent que ara no fa res fes alguna cosa, potser el nostre PIB seria més gran del que és. No ho sabem, però potser seria més gran del que és. A curt termini segur que no. Consum. Hi ha una pregunta, però nosaltres podem seguir creixent si la gent no segueix consumint? Bueno, si nosaltres pensem en la demanda a Espanya, el 65% de la demanda domèstica és consum. Bueno, si la gent deixés de consumir, l'economia es pararia. És evident que de la nit a la demà no es pot fer. Però al mateix temps podem pensar que si podem seguir consumint cada vegada més indefinidament, pensem en altres coses, en la restricció de recursos. Això potser no és possible.
Fixeu-vos que a l'època dels franciscans això no es plantejava. No es plantejava perquè les necessitats de la gent estaven perfectament definides. I a més estaven definides per classes socials. Cada classe social tenia una manera de vestir-se i una manera de menjar. Llavors, l'individu que era un artesà i es volia vestir com un bisbe, li cridaven l'atenció. Encara que tingués molt diners, li cridaven l'atenció. On vagis? Hi havia uns estàndards de vida que estaven delimitats. I per tant, diguem, aquesta incògnita, si podríem deixar de consumir més, és una incògnita que estava contestada. Això no existeix ara. Això no existeix. I el mirar de que tothom arribi a definir un consum que sigui el consum que li va bé és una cosa que no és gens fàcil. Hi ha una teòloga, que és economista també, americana, que es diu Mary Hirschfeld, que ha escrit sobre això, i ha escrit coses molt interessants, sobre què es pot fer per arribar a un consum que estigui d'acord amb la nostra natura, que consumim les coses que ens van bé, no les coses que no necessitem, sinó les coses que necessitem, tenint en compte que el que nosaltres necessitem ara canvia amb el temps. És a dir, fa 20 anys, si algú li hagués dit un altre que necessitava absolutament ser capaç de consultar el temps que feia mentre esperava l'autobús, hauria dit, vostè està malament del cap. Ara considerem que és un dret constitucional el poder saber què ha fet la borsa, quin temps farà demà a la Cerdanya, què fan a tal cine, qui era aquell que va dir cogito ergo sum, tot això hem de poder consultar amb el mòbil, perquè si no som uns... Això fa 20 anys no existe. Ara sí. I no es pot fer abstracció d'això tampoc, és a dir, és una cosa que s'ha d'integrar d'una manera o altra, i no és gens fàcil. La tecnologia en aquest moment es fa molta por, és a dir, no hi ha dubte que un dels factors que fan que les recuperacions en els propers anys sembli que hagin de necessitar cada vegada més feina i feina d'una classe diferent, això en aquest moment és una realitat també al nostre país. Si nosaltres penséssim que hem de pensar que la tecnologia no té lleis, nosaltres fem les lleis de la tecnologia, nosaltres paguem la tecnologia, nosaltres estudiem les coses que després es convertiran en innovacions, tot això ho fem nosaltres, no ens ho imposa ningú. Per tant, hauríem de ser capaços d'influir sobre això. Bueno, pensem, en comptes de pensar com podria fer una màquina perquè substituís aquest senyor, pensar... Què podríem fer aquest senyor, què podríem fer de més aquest senyor amb una màquina? És una pregunta diferent. Nosaltres ens fem la primera, però es pot fer la segona. No cal dir que la tecnologia ens ha portat coses molt bones i també ens porta coses dolentes. Llavors hauríem de ser capaços de separar, de separar una mica el gra de la palla i aconseguir orientar aquesta tecnologia de manera que ens afavorís una mica més. Això, hi ha propostes amb això, hi ha gent que s'ha dedicat a estudiar això i té algunes propostes. Encara són molt vagues perquè no en sabem gaire d'això, però això, bueno. Doncs el que vull dir és això, que és per això que he dit la tercera cosa, que això és un projecte per tothom. És un projecte primer que interessa a tothom, afectarà a tothom. I tothom hi pot contribuir perquè tens una cosa que té tants angles diferents que no, això no hi haurà ni legislació, ni llibres de text, ni res que ho sigui capaç de resumir-ho ara a temps. Quan es pugui resumir serà un historiador que ho farà i llavors serà massa tard. Bueno, moltes gràcies. Bé, ara és el seu torn. Saben que per demanar la paraula és qüestió d'aixecar la veritat d'una manera visible i és un tràmit molt senzill. Qui trenca el gel sempre té mèrit aquesta primera intervenció. Bona tarda, moltes gràcies, doctor Pastor. Vostè va ser professor meu, crec que vostè devia ser PNN aleshores, jo tenia bastant més de cabell. I les seves classes sempre van aportar molt, va ser una experiència molt positiva. I penso que en el fons ha dit moltes coses, anomenat com no Schumpeter, moltes coses que ara d'alguna manera ha repetit. El que li volia preguntar és, d'aquells anys 79-80, què ha canviat a la societat? És a dir, li proposo que faci un salt mental, ens situem al 2015, i a nivell de societat, jo francament no m'aclareixo, en algunes coses penso que estem millor,
però moltes altres i bàsiques diria que hem anat enrere i li volia proposar una reflexió en aquest sentit. Bueno, és una reflexió que cada un s'ha de fer pel seu compte, perquè com amb tots els grans canvis, alguns hi han guanyat i els altres hi han perdut. I uns pensen que han guanyat molt més del que han perdut i els altres pensen que no. Si jo em comparo amb la vida que portaven els meus pares, jo confesso un gran perdedor. Jo tinc ara moltes coses que els meus pares no tenien i que jo no necessito, i en canvi hi ha coses que ells sí que tenien i que jo no tinc. I jo crec que això és veritat per una mica per tothom. Home, a mi em sembla que segurament, des del punt de vista relatiu, les classes mitjanes han tendit a perdre algunes coses, però si mires el país, Espanya en general, clar, des del punt de vista material, Espanya és un país que ha progressat enormement, i no només amb el punt de vista material, és a dir, ara fa 30 anys o 40 anys era impensable que els nens que naixien en segons quins barris de Barcelona passessin de l'escola primària, i ara no. Ara, el nostre sistema educatiu està lluny de ser perfecte, però això ha millorat molt. Si tu recordes com eren els barris extrems de Barcelona dels anys 50 i 60, la gent no viu així. Ja. O sigui, ara, ha sigut tot guany? No ha sigut tot guany tampoc. No. Jo crec que vivim en general, vivim pitjor, tenim molt menys temps ara que abans. El temps passa molt més ràpid. També és veritat que el temps passa molt més ràpid quan no es fa més vell, o sigui que això és possible que sigui una cosa meva. Però, no, jo crec que sempre hi ha coses bones i coses dolentes, no es pot fer un balanç. Jo penso que jo més aviat he tendit a perdre. Se m'han fet més difícils les coses que m'agradaven més i més fàcils les que no necessitava tant. Això també potser té alguna cosa a veure amb l'edat. O sigui, crec que és una reflexió personal, no es pot generalitzar. Hola, moltes gràcies per l'exposició que ens heu fet. Però els economistes en general tenen una certa tendència a definir la persona com a unitat de producció o unitat de gasto. I llavors hi ha gent que a més creiem en la prosperitat universal, cosa que sembla que avui no quedava gaire clar que la prosperitat universal fos bona. Bueno, ens hauríem d'entendre sobre el que vol dir la prosperitat universal. Si seguim el Bentham, una societat amb la que tothom, en la que hi ha uns pocs que es fan moltíssim més rics i uns altres que no es mouen de puesto, que potser fins i tot van endarrere, és una societat fantàstica, perquè la prosperitat augmenta, perquè la prosperitat és la suma de la prosperitat dels individus. I és igual com estigui repartida. Si tu el que estàs dient, el que estàs pensant, et dic de tu perquè segurament sóc més vell que tu encara, bueno, doncs escolta, si la prosperitat és allò que deia com a objectiu de la societat xinesa, el Hu Jintao, el Xiao Kang Xiaohui, era la petita prosperitat, amb això estem d'acord, és a dir, amb un mòdic estàndard de vida per tothom, jo crec que això sí que és possible. Sí que és possible. Ara, això vol dir nosaltres segurament menys, eh? No nosaltres més, no el socialista aquell de entre lo que tengo y lo que me va a tocar. No. Menys. Nosaltres segurament menys. Però nosaltres hauríem de donar exemple amb això. Nosaltres realment tenim més del que necessitem. Llavors el que no podem fer és que hem de donar lliçons als altres que encara són molt més pobres, dient que a veure si vam amb cuidado amb els boscos i amb els rius i amb aquestes coses, perquè esclar, això és el medi ambient. I bueno, i vostès què? No? O sigui que jo crec que la petita prosperitat, la vida decent per la gent, jo crec que això és perfectament possible i és una cosa aconseguible més. Jo crec que és una cosa aconseguible amb el que tenim ara. Però és un canvi de manera de pensar. No s'arregla a base de nosaltres ser com som i enviar ajuda humanitària a la resta del món. Això no és, eh? No és, primer, perquè l'ajuda humanitària no ajuda a la gent. No és suficient. I després perquè nosaltres no donarem mai, tal com som, ara no donarem mai el que fa falta per alimentar la resta del món. No. Mira, si no ho fem per la gent d'aquí, no.
Bon dia, doctor, moltes gràcies, felicitats. Avui mateix al diari llegíem que a Hong Kong hi ha 2.000 milionaris que han perdut molts diners en borsa. Tenim quantitative easing als Estats Units i a Europa quan teòricament això doncs, en els manuals estava prohibit. La meva pregunta és si no es posa algun tipus de limitació amb aquest tipus d'economia especulativa per molta injecció de capital, etc, etc. No veu que és una limitant en definitiva doncs, el creixement i el repartiment de riquesa? Gràcies. Sí, home, clar. Home, clar, perquè les crisis sempre deixen a darrere una recessió, quasi sempre, i la recessió tendeix a perjudicar més als més dèbils. Això de la borsa de Hong Kong és interessant perquè clar, la borsa de Hong Kong és el que més s'assembla a un casino. Hi ha un dels participants que ho ha dit, home, és que el que ha comprat aquestes accions a aquest preu és que pensava que en trobaria un de cara més tonto que ell i no l'ha trobat, esclar, llavors s'ha quedat amb la mona, ja ha perdut. Lo del crash de la borsa de Hong Kong no té gaires repercussions perquè no, ja dic, jo crec que això és una cosa de casino. L'especulació financera sí, aquesta sí, és més ja s'intenta posar-li uns límits, però és molt difícil de posar-hi un límit. I naturalment si aquest límit no hi és, doncs les crisis es seguiran produint. Jo tinc la sensació que una certa sensació social influeix en això. I clar, aquestes persones són persones venerades, el de Goldman Sachs i el de Morgan Stanley i el de JP Morgan són herois. Estan pintats a tot arreu com a herois, tothom vol ser com ells. Llavors, clar, mentre això sigui així, doncs la cosa seguirà. Jo crec que una de les coses que fan difícil aquest sistema que tenim ara és que està sotmès a crisis financeres que seguiran produint-se. No, això no en tinguem el més mínim dubte. Vaja, jo no en tinc el més mínim dubte. N'hem tingut moltes, el que passa que ara estat fora d'aquí, la del sud-est asiàtic no va estar malament, el que passa que aquí no ens vam entrar per res, però no va estar malament aquella. Però, esclar, no era aquí. Això se seguirà produint i se sap per què se seguirà produint. Vostè, així m'aprofitar, com a periodista, tinc la pulsió de preguntar de tant en tant. Has fet un diagnòstic crític sobre el model social, però per no quedar instal·lats amb la melanconia, com s'arriba al canvi? Home, jo el que he dit és que no era qüestió de posar-se melancòlic. Tornaré a citar Schumacher, però al final de tot ell diu no ens quedem tranquils perquè la cosa no està com per quedar-se tranquils, l'any 73. Ara, no ens desesperem, el que hem de fer és procurar a veure com anem fent alguna cosa. Quines coses es veuen al voltant? Home, jo per exemple veig molta gent molt jove que té una manera de pensar que és completament diferent de la dels seus pares i la dels seus avis. No estan tan interessats, no estan interessats en jugar al joc aquest de fer la gran carrera, els interessen altres coses. I jo crec que això sí, aquesta, diguem, aquesta revolució arribarà per baix. Jo crec que no arribarà per dalt, crec que arribarà per baix. I jo crec que serà una revolució pacífica. Perquè penseu una cosa, i és que si aquests assumptes no es resolen bé, es resoldran malament, però es resoldran. O sigui, aquestes crisis acabaran tenint un efecte massa gran sobre el sistema. Això s'ha dit sempre, la gent no pateix la injustícia eternament, i arriba un moment on la gent es revolta d'una manera o d'una altra. Llavors, si no es busca una sortida que sigui pacífica, la sortida no serà pacífica, però hi haurà una sortida. Això és la... O sigui, el problema que nosaltres tenim al cap no és que això hagi de durar eternament, no durarà eternament, és que s'acabi bé, no? Perquè si no s'acabarà malament. Ara com? Doncs mira, jo l'únic que puc fer és aquestes coses explicar-les. I a mi això m'ha canviat la manera de pensar, no hi ha dubte, i en certa manera m'ha canviat també la manera de fer, dintre d'uns límits molt estrets, que són els límits que jo puc canviar la meva manera de fer. Però per si es pot. Nosaltres podem demanar a l'Estat que faci les coses de manera diferent. Nosaltres podem premiar o castigar
un govern segons faci les coses que ens agradin més o que ens agradin menys. Això nosaltres podem fer-ho modestament, perquè nosaltres només som un i hem de convèncer més gent perquè pensi el mateix, però aquestes coses es poden fer. I és una cosa molt lenta, perquè jo no crec gens amb els canvis ràpids, gens, perquè sempre han estat un bany de sang i sempre s'han produït quan els canvis ja s'estaven produint, que això és el més gruixut de tot. O sigui, quan els bolxevics agafen el poder l'any 17, Rússia era el segon país industrial del continent europeu. Quan es fa la revolució francesa, la monarquia francesa, ja s'estava reformant. Havia trigat molt, anava molt a poc, tot això és veritat, però s'estava reformant. I el resultat va ser 20 anys d'horror. Ara ja els pintem bé i tal, però s'havia de ser-hi. Va ser una mena d'escabetxina quasi universal, i al final va haver de venir un dictador a acabar-ho. O sigui que no... Ara es pinta com un gran èxit, però no sé. Perdó, a mi m'agradaria en aquesta línia presentar una proposta, i és en relació a les inversions en borsa, en compra-venta d'actius. Avui dia, doncs, a través de les high frequency tradings es negocia finalment un 1% de totes les operacions que s'executen, són 50.000 operacions per segon. I a mi el que se m'acut a l'hora de regular, doncs, aquest tipus de mercats, ja que hi ha més diners invertits en l'economia especulativa que no pas en l'economia real, seria, per exemple, establir un període de carència de 48 hores, de tal manera que inversions a partir d'un determinat límit, que podrien ser 100.000 euros, que és una quantitat que els que estem aquí no invertim, per tal que per molt que es teclegi l'hora de la venda no es pogués executar. Ja sabem pels diaris, per la premsa, que aquest tipus d'operacions el que fan són... De fet, més del 50% de les operacions estan fetes per ordinadors, ni tan sols hi ha una persona que està teclejant l'operació, amb la qual cosa ve a ser una espècie de pòquer de farols d'ordinadors amunt i avall, i això al final el que fa és concentrar la riquesa en molt poques mans en aquell moment a través d'aquesta economia que genera riquesa del no-res, finalment, i alhora, doncs, distribueix pobresa. Aquesta és en aquesta línia, doncs, una proposta que no seria pas tan difícil, que a més l'organisme regulador dels mercats està a Madrid i que fins i tot amb una contra l'avantguàrdia del secretari general de l'organització era partidari per les limitacions. Moltes gràcies. Jo no sóc tècnic amb la matèria i per tant no em podria pronunciar. A mi no em sembla que és una mala idea. El que em sembla que estaria bé seria que l'especulació s'organitzés com els casinos. És a dir, que cada un jugués amb els seus diners. Això s'acabaria aviat. Als casinos no passa res, no cal que els regulis per res. El tio que va allà i perd una fortuna és la seva. Ja està, s'ha acabat. Sí, però què és el que passa? El que passa és que aquesta especulació es fa amb els diners dels altres. I a més la fan unes entitats que tenen les responsabilitats de proveir l'economia de mitjans de pagament. I llavors, quan això va malament, s'assequen els mitjans de pagament i s'asseca el crèdit. Aquest és el problema. O sigui que és possible que mesures com aquestes... La resposta seria sí, però es perdrà eficiència. La meva resposta seria és igual. L'eficiència que esperem això, si prevé un, si és suficient per prevenir un desastre, em sembla que està ben perdut així. És que no vull monopolitzar tampoc això. En aquesta línia cal recordar que la llei Glass-Steagall es va posar en marxa per evitar una altra crisi del 29. Sí, sí, sí. La crisi que venim de viure és la rèplica de la crisi del 29, que per cert cal recordar que es va arreglar del 39 al 45, ja que ara encara no s'ha acabat, i el que finalment va eliminar la Glass-Steagall va ser el govern Clinton, després de la caiguda del mur de Berlín i després de la caiguda del mur soviètic, amb la intenció de generar recursos del no-res, doncs, bueno, per acabar d'instaurar un model. És a dir, i a mi el que personalment em sap greu, com a ciutadà preocupat, perquè jo he viscut en països en via de desenvolupament i li puc dir que a Sierra Leona jo he vist equips d'esterilització rovellats a 4 hores de vol d'aquí, és a dir, a la distància de Tenerife, per dir alguna cosa, a mi el que em preocupa és que s'ha reconegut que l'any 2007-2008,
a la cimera del G20 del 2009 es va dir que s'havia de refundar el capitalisme, que s'havien d'eliminar els períodes fiscals, que s'havien de fer tota una sèrie de coses, que se sap que hi ha receptes d'accions que es podrien fer pel bé comú, perquè el que tampoc podem fer és posar límits aquí doncs, al Mediterrani perquè no vinguin immigrants, que són persones que no tenen opcions de vida en els seus propis països, que no pot ser que voler-ho tot. Llavors, en la línia del que vostè comenta, de la distribució de tota aquesta sèrie de qüestions, doncs jo crec que un dels mitjans és evitar que masses diners vagin a l'economia especulativa que no generen més que blufs, per tal de tornar doncs, a lo que és la inversió en l'economia real del petit botiguer, de la petita empresa, la PIME. Llavors, en aquest sentit és on te dic que finalment va ser una decisió política de l'eliminació d'una llei que es va fer per que no es tornés a repetir. Sí. I en gran part el que suposa aquestes mesures és un sector financer que és un sector molt, molt poderós en quasi tots els països, certament als Estats Units. Sí. Home, hi ha una certa reacció contra això. Hi ha gent seriosa que es pregunta si realment el sector financer beneficia a la societat. Fins a quin punt beneficia gent seriosa, vull dir, no radical, sinó gent sèria. Sí. Ah, m'he descuidat una cosa abans, i és que l'última característica de l'economia civil, i és la que la distingeix del capitalisme, és la finalitat. La finalitat no és maximitzar la suma de la utilitat de la gent, sinó la finalitat és el bé comú. Aquesta és la gran diferència. Hola, molt bona tarda. Quin és el futur de l'estat del benestar a Europa o a casa nostra en un context de globalització de la magnitud que estem apuntant? Home, en un país com el nostre hem de pensar que el creixement dels pròxims anys segurament serà un creixement més aviat moderat. Per tant, no podem fer els comptes de l'estat de benestar pensant en creixements molt alts. Aquesta és la primera qüestió. La segona és que hi ha composants de l'estat de benestar que estan, bueno, que seran creixents. Aquest és el cas de les pensions. Hi ha composants que seran creixents i més amb un creixement més gran que el de les pensions és el sector de la salut. Amb el sector de la salut haurem de prendre decisions, és a dir, no creix sistemàticament per sobre el PIB, aquí i fora d'aquí, i algun dia, clar, si creix sistemàticament per sobre el PIB vol dir que un dia arribarà al 100% del PIB, i això, clar, no pot ser. Algun moment o altre haurem de prendre algunes decisions que segurament seran, segur que hi ha un marge de guany d'eficiència en l'assignació dels recursos, però jo crec que també s'hauran d'establir límits, perquè no tothom podrà tenir dret als millors cuidadors mèdics al mateix moment que els necessiti. Això segurament no serà possible. Però bueno, això no hi estem encara, però si pensem en la perspectiva, això que parli de desmantellament de l'estat del benestar no es desmantellarà. Es desmantellaran les expectatives de molta gent, això sí. Però les expectatives de la gent, cada un té les expectatives que vol. Hi haurà moltes expectatives que amb aquesta crisi hi ha moltes expectatives que han quedat frustrades i moltes se quedaran frustrades en el futur, però això no. Com veuen el problema de la migració d'Àfrica cap a Europa? I segona qüestió, com veu vostè el món islàmic? El veu negatiu, que cada vegada anirà pitjor? M'ha posat dues preguntes sobre les que no tinc cap competència. Amb això la meva opinió és tan bona com la seva o pitjor. Ara, si m'ho demana, la immigració té dues parts, que són, bueno, tres, diguéssim. La primera és immigrants i refugiats. Això són dues classes diferents. La segona és els immigrants que ja estan a punt d'immigrar ara i el problema de llarg termini. La tercera és la demografia. La més fàcil de totes és la de la demografia. El que a mi em sembla absolutament macarrònic és que la gent digui que nosaltres necessitem immigrants per la demografia, perquè tenim una natalitat molt baixa. Això és un dels disbarats més
agressis que has sentit mai a la vida. Si la nostra demografia és fluixa, el que hem de fer és arreglar-la. I tothom sap com es fa això, tothom sap com es fan més nens. No només això, sinó que a més tothom sap quines polítiques s'han d'aplicar per augmentar la taxa de natalitat. Perquè fa 50 anys la taxa de natalitat més baixa d'Europa era la dels països nòrdics i ara és la més alta. I la més alta d'Europa era l'espanyola i ara és la més baixa. Això està inventat. I és un conjunt d'expectatives, de pressió social i polítiques públiques d'ajuda. És a dir, que el tenir nens no sigui una mena d'heroïcitat terrorífica, que és ara ho és, per tots els factors que vostè volia contar. Això l'any 42 ho escrivia un viudo que es deia Schumpeter, l'any 42, deia és que la gent sospesarà els beneficis i els costos de tenir nens i hi haurà un moment en què la balança s'inclinarà de cap de no tenir nens. Això és el que ha passat ara, això és el que passa aquí ara. La manera d'arreglar-ho no és la immigració, és la demografia pròpia. D'altres coses, perquè nosaltres no sabem el que és viure amb una minoria gran de persones completament diferents de nosaltres. Això no sabem el que és i no sabem si dona bon resultat. Als Estats Units no ha donat molt bon resultat. No ha donat molt bon resultat. I mira que em fa d'anys que hi són. I ara tenim un president que és d'una minoria, enmig d'una minoria. Part del seu poc èxit ve de que és d'aquesta minoria. No penseu el contrari. Hi ha molta gent que no vol l'Obama perquè és negre. Això m'ho ha dit un cunyat meu que és negre i que viu als Estats Units. És així. O sigui que aquests experiments no està clar que donen un resultat fantàstic. Demografia. Segona, immigració. Els immigrants que venen aquí perquè no volen una vida millor. Bueno, molt bé, vosaltres creieu que el que ve de l'Àfrica subsahariana aspira a tenir una vida millor a Granollers o a Rostock? No, aspira a tenir una vida millor a casa seva. El que passa que allà no la troba i ve aquí perquè allà no la troba. Però si la trobés a casa seva segurament es quedaria a casa seva. Amb la qual cosa segurament la segona pregunta és que el que nosaltres hauríem de fer és ajudar-los allà a créixer fent el que faci falta, això sí, fent el que faci falta. És a dir, no respectar sobiranies d'aquestes que són una mica de pacotilla. L'altre dia vaig tenir un alumne xinès que m'ho va preguntar, em va dir, què faran vostès amb l'immigració? Em vaig dir, més o menys el que estem fent ara. I ella em va dir, bueno, sí, però clar, és que vostès tenien colònies. Ah, carai. Nosaltres teníem colònies, efectivament. Aquella gent hem estat allà a sobre d'ells entre 100 i 200 anys, traient-los tot el que tenien. I ara no som capaços ni d'ajudar-los una mica. Però el que hem de fer és ajudar-los allà, no enviant ajuda alimentària, això no serveix de res. Totes les monges i els frares que treballen a l'Àfrica Negra us diran que el que més temen en aquest món és un comboi d'ajuda humanitària. Això els desgavella tot el que fan. No, els hem d'ajudar a créixer. Aquesta és la segona pregunta. I tenim mitjans per fer-ho, eh? I gent i talent per fer-ho, això en tenim de sobres. La primera pregunta és que estan ja a punt d'embarcar a la patera. Els hem d'acollir i hem de mirar que si estan malalts curar-los i si és possible que tornin a casa seva, si no que es quedin aquí, que aprenguin alguna cosa i que tornin a casa seva, que és on volen anar segurament. Els refugiats són una altra cosa, els refugiats són una minoria, jo crec que una minoria molt petita. Aquests ja està establert, el que s'ha de fer se'ls ha d'acollir. Ara, el que som capaços de fer amb ells és una vergonya, francament és una vergonya. Mal m'està el dir-ho, perquè jo no tinc cap tracte amb això, i no sóc d'aquells que estan allà, ni dels que estan al costat de casa seva, ni d'això, però si mirem el nostre col·lectiu, tanta il·lustració i tanta cosa, i hem d'acabar amb això. Bueno. He fet la segona pregunta sobre el món islàmic, com ho veu, negatiu, si creu que anirà pitjor, com ho veu? Realment no puc dir res més que fer-li perdre el temps. No. Segur que estic tan preocupat com vostè, però no tinc cap mena de competència, no sé res d'això, francament. No sé. Bueno, mira, jo visc al Prat i porto un dia avui que me l'has acabat de lligar tu, i per això t'ho tinc agraït. T'explico, jo aquest dematí m'he dedicat a la renta i afortunadament la renta em surt a tornar diners, però l'he fet ajudat amb un fill meu
que quedes per barat de veure el que jo pago. Jo li dic, home, per molts anys puguem pagar, perquè per ell, pel meu fill, les xifres són astronòmiques. I ell és un milerista. Bueno, llavors he agafat el tren. He agafat el tren del Prat aquí i he entrat, ahir hagués sigut terrible perquè no anava, però avui m'ha fet gràcia que els 10 o 12 persones que estàvem allà, tots estaven amunt. Tots estaven amunt, jo també he agafat el telèfon per no despistar i també m'he posat a fer veure que feia alguna cosa. Segon, pujo per aquí, dic perquè tot això m'ho has fet rumiar tu ara, pujo per aquí al carrer de Numància i a sortir just nanos d'un col·legi. Jo dic, tinc que anar a mirar què és això perquè tots eren fills de no natius, excepte algun, i és un institut d'ensenyança que està aquí sota, però tots els nanos que sortien, tot, de totes les ètnies. I dic, bueno, doncs pues, escolta, vaig aprenent coses. I arribo aquí a dinar amb un acadèmic, si surts tu, i ens acabes de posar el cap, i jo t'ho agraeixo i he pres més notes que no havia pres en feia temps, perquè has posat temes per rumiar i per rumiar i per rumiar. No? Jo et vull agrair que ens has donat una sèrie de preocupacions, però que realment les coses estan canviant d'una manera, pels que tenim la nostra edat, que em sembla que és difícil que la puguem captar. Jo et dono les gràcies per el que m'has fet pensar de tots aquests temes del matí, en el fons els estàs tocant tu. No? No és una pregunta, és una reflexió que he fet perquè en un dues hores i arribo aquí i tu toques tots aquests temes i dius que el creixement no és creixement i dius que l'individu i la persona, aquesta definició tan important, no? I clar, mentre no canviem nosaltres difícilment canviarà tothom, no? Gràcies per el que has dit. Jo volia fer una reflexió, aviam si ens pots donar una mica de llum. O sigui, per una banda està clar que hi ha un moviment de globalització pues, imparable, no? D'alguna manera, on el paper dels estats diguéssim, segurament cada vegada és més limitat per tot el que apunta, no? On tenim un sistema, si més no en una part, la part més avançada del món democràtic, no? On bueno, escollim els nostres partits. Apuntaves tu en la teva xerrada que no hi ha cap partit que s'atreveixi d'alguna forma a dir que pujarà els impostos, o si més no, només amb unes franges molt determinades de la societat. I per altra banda ens has dit que el canvi ha de venir de baix. No? Tenim un moviment de globalització imparable, el paper dels estats limitat i que el canvi s'ha d'aconseguir des de baix. No? Tot això com es pot lligar d'alguna manera? No? Perquè ho veig com bastant complex, no? D'aconseguir un canvi, encara que sigui a mig o llarg termini. No? O sigui, tenim institucions, estats amb poca capacitat, com apuntava el company, d'intervenir en les dinàmiques del mercat global, no? Un sistema democràtic, partits que fan unes propostes diguéssim que els reportaran vots, i uns ciutadans que estem aquí sota, no? que no estem una mica perduts, no? Potser per enfocar una mica cap on hem d'anar, més enllà de les actituds personals, pues que poden anar al voltant pues, del consum, etc. No? Però a nivell, si volem fer canvis globals, com orientaries? Gràcies. Jo crec que això no ho sap ningú, però jo el que volia dir és que el primer pas és el canvi personal i a nivell personal de cada un. No vol dir individual, vol dir personal. Això com que és anar contracorrent, t'obliga necessàriament a mirar al teu voltant, a associar-te amb gent que pensa com tu, perquè si no estàs completament sol i completament sol no fas res. I tot això a mi em sembla que és un procés molt lent, naturalment. Mentrestant la gent arreu de la societat va canviant també, és a dir, els governs que vinguin aquí segurament els propers anys no seran de la mateixa manera que els que hem tingut els últims 20. Els que hem tingut els últims 20 a Espanya no els que havíem tingut els 50 abans, és a dir, clar, si nosaltres haguéssim dit, bueno, i ara es moria el Franco, vale. I després del Franco que vindrà el Carrero Blanco, más de lo mismo. No va passar, hauria pogut ser d'una altra manera, però la gent que tenia la meva edat sabia perfectament que el dia que es moria el Franco s'acabaria aquest assumpte, i així no sé, es va acabar. Hauria pogut preveure algú? Segurament no, però va passar. O sigui que les coses, una de les coses, com s'ha de dir, les coses no segueixen mai en línia recta, i ara es veu bastanta gent que pensa d'aquesta manera, que fa 10 o 20 anys, amb l'època de la prosperitat, la gent no pensava, la gent es preocupava sobretot de lo seu, perquè ja anava bé, i ara
Tu dius, ara està tothom una mica perdut. Bueno, quan estàs perdut és quan has de mirar al voltant a veure qui, amb qui pots fer pinya. Fa 5 anys aquí no es feien tantes conferències com aquesta. Jo no estic fart de donar conferències aquestes. Espero que hi hagi algú més que en doni també. Però... no, però és veritat. I ara hi ha molta gent que parla d'aquestes coses. Fa 10 anys no hi havia ningú. Els economistes fins i tot estem pensant que potser hauríem de canviar alguna cosa de la manera com ensenyem i tal. Molta precaució, naturalment, però serem els últims, segurament. No hi ha més preguntes? A mi me'n queda una només. En l'estar assistent dels economistes, que també canvia com canvia el de Hollywood o d'altres gremis, ara hi ha un nom que és el Picardy, no? Bé, ell analitza, òbviament, que creix la desigualtat en la riquesa i ho atribueix a que el capitalisme, el factor meritocràtic, no és el principal font de riquesa, sinó la pròpia, diguem, herència familiar, etc etc. I l'alternativa és allò, l'impost universal fort, diguem-ne, sobre la riquesa. Al marge de les polèmiques sobre si les dades que fa anar són exactes o no, aquesta sortida és realment una sortida? No, això no s'aplicarà mai. No hi haurà mai un impost universal sobre el capital. Jo no crec que això sigui una cosa possible. Jo crec que el gran interès del llibre de Piketty, primer, és un llibre que val la pena llegir perquè és un llibre fet per una persona apassionada. És a dir, no és un llibre de text normal i corrent. És un llibre que està fet per algú que realment sent alguna cosa com una cosa molt, molt seriosa. La tesi d'ell jo crec que és una tesi molt bona que admet naturalment moltes matisacions. Hi ha molta gent que l'ha matisat. Aquest aspecte de la concentració del capital no és l'únic aspecte possible. El per què això passa sí que ara ho comencem a entendre bastant bé. I naturalment no és un fenomen, que ens agradi massa. Penseu que... No, si mireu, si recordeu, el Piketty no sempre ha estat així. La riquesa es concentra fins a... És a dir, la part del PIB que va al 10%, que és el que mereix el Piketty, es va concentrant fins a més del 50% a Europa fins a la Primera Guerra Mundial. Llavors, la Primera Guerra Mundial això baixa fins al 35% o al 30%. O sigui que això es corregeix. Clar, es corregeix a base d'una guerra mundial, una revolució russa, uns moviments revolucionaris de tot el que havia estat imprès a l'imperi austríac, o sigui, es corregeix, però no precisament per les bones. O sigui, aquestes coses es corregeixen, però el nostre problema és també evitar que es corregeixin per les dolentes. Jo crec que ell no pretén donar una solució global a aquesta cosa de l'impost. Jo crec que és una cosa que no passarà mai. Però sí que insisteix molt sobre les desigualtats que neixen, per exemple, això, el fet que, esclar, una societat en què la riquesa es concentra tant és una societat que s'estanca, és una societat que es mor. Per què? És el que ell explica, és la història del Pep Gorrió, del Balzac, que ell explica el dilema del Rastignac. El Vautrin li diu al Rastignac, tu vols fer ric? Diu, sí, em vull fer ric. I com ho faràs? Oh, jo penso estudiar, acabar dret, llavors dius, pare, tu estudies, acabaràs dret, ja et diré el que passarà. Faràs oposicions, et posaran en un jutjat de províncies, a la Quinta Forca. Allà et podriràs, guanyaràs 20.000 francs a l'any, allà et podriràs. No, seràs miserable, però seràs pobre, no et faràs ric. Si tens molta sort, acabaràs anant en un jutjat una mica més important i potser una mica més important. I si tens molta sort, i treballes molt, acabaràs sent fiscal de la República, procureur de la République. Diu, n'hi ha 20 a França, hi ha 20.000 persones com tu. I llavors li diu la Rastignac, i què he de fer llavors? Diu, casar-te amb una rica. És així, esclar. I recordeu una cosa, escolteu, a les novel·les del Balzac no es parla mai de la fortuna d'una persona, es parla de la renta. I el càlcul és el 5%. Durant tot el segle XIX, el capital rendeix el 5% a França. Passa de tot, 1848, 1868, passa a Waterloo, tot passa, 5%. És a dir, que quan un senyor diu que té una renta de 10.000 francs, vol dir que té una riquesa 20 vegades superior. És a dir, no, fixeu-vos-hi, el Balzac no parla mai de tantes lliures de fortuna, no, té tantes lliures de renta.
Això és una cosa que després va desapareix. Ara ha desaparegut. I durant les crisis financeres, els que ho senten més són l'1%. Per què? Perquè són els que tenen una part més gran de la seva riquesa amb riquesa financera, que és la que baixa més. No? Molt bé. Doncs només agrair a vostès la seva assistència, a Simón la presentació i, òbviament, sobretot el ponent. És francament miraculós escoltar la conferència d'un doctor en economia i entendre-la de cap a peus. I això és, diguem-ne, un exercici democràtic. Em recordo una sentència als Estats Units d'un jutge, en cas de dret, del cas del monopoli de Microsoft, que la jutgessa va fer la sentència en valor, òbviament, executiu, i es va prendre després la molèstia d'escriure 20 folis explicant, sense valor executiu ni judicial, però per explicar al ciutadà com havia arribat ella a la conclusió dels mecanismes monopolístics de Microsoft. Doncs jo crec que aquestes conductes pedagògiques i que tots s'entenguin ens convenen com a ciutadans i com a persones. Moltes gràcies.